Aprèn a assessorar en funció dels objectius del teu client fent de coach en imatge. Assessora el pentinat que més l'afavoreix en funció de les seves faccions i tonalitats. Assessora i realitza el maquillatge més adient per al teu client. Crea fons d'armari. Fes de personal shopper. Aprèn a parlar en públic, a fer presentacions i habilitats socials a taula. Si vols triomfar en el món de la imatge personal, Josep Pons és la teva escola. Vine i t'informarem de les opcions més adients per a les teves necessitats formatives. Josep Pons.